fer pel·lícules. Jo vaig començar a fer cine amb una càmera de Super 8 quan tenia 17 anys. El Cielo Suyo va ser un primer llargmetratge, conseqüència de tota una sèrie de curts que havíem fet a l'època. Rodem en blanc i negre, no posem so directe, que no hi hagi actors, sinó que hi hagi gent que surti per allà. Bueno, intentar fer més o menys el que estava a l'abast, no? Amb un pressupost gairebé invisible. Un intent de posar en pràctica tot un món que apareix de cop i volta a la Filmoteca de Barcelona, Filmoteca de València o la Cinemateca de París, això a partir dels anys, això, finals dels 80, no? Que era com una mena de finestra oberta a la vida, a les coses, on hi ha cabuda, doncs, diferents cinematografies, no? Que tant pot ser d'Àfrica, tant pot ser de França o d'altres llocs del món, en les quals també diferents cineastes articulen una mirada molt, molt personal sobre la realitat que els envolta, no? Sorgia del paisatge, clar, de la voluntat d'entendre, diguem-ne, la humanització d'aquest paisatge, és a dir, la mà de l'home sobre aquest paisatge, i a partir d'aquí, doncs, sortien històries. A l'època és una mica parlar sobre tot un món que comença a desaparèixer, no? Però també hi va una mica lligat, suposo, acompanyat a les lectures del Josep Pla, i a partir d'aquí, doncs, bueno, començar a fer un exercici sobre un paisatge trinxat, sobre un paisatge devastat o saquejat constantment per la mà de l'home, no? I que a la vegada no crear aquesta dicotomia entre una cosa i l'altra, sinó el contrari, no? I intentar entendre com l'home va humanitzant aquest paisatge. I a partir d'aquí, doncs, crear històries, no? Aquella època era seguir una cosa que en aquell moment no n'era ni conscient, i que anys més tard, coneixent a diferents persones i tal, em vaig donar compte, però que era fer una, doncs això, una mena com de ficcions autobiogràfiques, no? Hace una semana que intentamos localizaros. Tu hermano lo preparó todo muy bien. O sigui, utilitzes tots els elements del que realment has viscut per ficcionar-los. Això no vol dir que siguin exactament el que va passar i el que tu pensaves. L'únic que fas és moure els ingredients una mica. Bueno, sempre hi ha hagut una voluntat de no moralitzar en el sentit ni de jutjar el que s'està fent, no? I aleshores, una mica quedar-se amb la dimensió humana de cada personatge i amb les seves contradiccions, no? Llavors ja tot això, ja tens un oceà per submergir-te i quedar-t'hi bastant de temps, no? No crec que hi hagi tanta diferència amb el que plantejava el Pla amb diferents dels seus escrits. Però és que són com camins paral·lels, no? Que és com... Tampoc n'ets conscient i vas fent. Però com no pares de llegir a Pla i vas fent, doncs suposo que deu haver-hi... Algú deu sortir, no? Es destil·la alguna cosa. Diuen que la gent no es busca, es troba. Que quan estimes algú i de sobte desapareix, és com si t'haguessin envasat el buit. Escrius guions, escrius una mena de novel·les, no sé, prosa, escrius. O vas abocant al paper tot de coses que vas vivint el dia a dia, també. Llavors hi ha períodes que et tanques, no?, i dius, ei, doncs ara toca, no sé, 2 anys o 1 any i mig escriure això, no? Llavors comences a escriure. És un acte de disciplina, de perseverança i tenacitat. Una vegada tens els mobles ordenats, aleshores sí que obres les portes de casa i deixes que passi la gent, no? Perquè cadascú et dirà, ostres, doncs mira, potser aquest paper és diferent, la paret pinta d'aquesta manera, o això fes-ho així, fes-ho aixà. Llavors, i aquí és quan entren les col·laboracions, no? No s'ha d'oblidar que el cine és un treball d'equip, en aquest sentit, eh? Però sempre és necessari que ha d'haver-hi una part introspectiva, no? De silenci. Passem el dia parlant i anant amunt i avall i veient gent, no? I de vegades el que fa falta una mica és quedar-se en silenci i saber estar en silenci i pensar, no? Partint
per crear una perspectiva per poder fer les coses amb una certa consciència i convenciment, no? de que allò va pel bon camí. Que si passes tot el dia xerrant, fent coses i tal, i expandint-se d'una manera pluridimensional per tot arreu, els quatre vents, doncs al final perds tota l'energia. I potser no tens perspectiva per fer les coses bé.